cultural, el Manel Camp i l'Hivert Fortuny van presentar un nou espectacle amb un duet a partir de la música de Mozart i revisant part de la seva obra i transformar-la en jazz, però respectant la idea original de l'autor. I així va començar el concert de música en Mozart, però una mica canviada. Era en forma de jazz, en un duet amb Manel Camp al piano i l'Hivert Fortuny al saxo. Aquest duet va començar amb la petita sonata nocturna, que té quatre moviments. Van continuar amb els altres tres. Aquest projecte va començar el 2006, coincidint amb el 250è aniversari de Mozart. Gràcies per ser aquí, gràcies l'Hivert Fortuny, per compartir l'escenari i per compartir aquest projecte de Mozart. I el Fortuny i Manel Camp. Estem presentant aquesta proposta de música sobre música de Mozart. La vam començar fa 3 anys, just coincidint l'any en què se celebrava el 250è aniversari de la seva mort. Va ser una proposta real de tancar un festival de música de Mozart amb una experiència diferent, amb un fragment d'una justament ja seva de tocada. Manel Camp és pianista i compositor, i actualment és el cap del Departament de Jazz i Música Moderna de l'Escola Superior de Música de Catalunya i professor d'improvisació musical al Conservatori Superior de Música de les Illes Balears. L'Hivert Fortuny, en canvi, va començar estudiant solfeig, guitarra i piano als 7 anys. Als 11 va començar la seva relació amb el saxo.